Bona tarda a tots, moltes gràcies per venir. He fet res, unes paraules que ocupen molt perquè la lletra ha de ser gran. El Covid, doncs això, ens ha afectat a tots, ens ha afectat a tothom, tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. Fa un any, quan vam acabar el concert de Nadal, vam començar doncs, al gener, un nou any, teníem nous projectes, nous temes, van haver-hi moltes propostes de temes nous per avançar, per anar millorant. Però primer va ser la Covid aturant-nos a tots en sec, doncs cap assaig. I després la nova destinació de mossèn Ramon ens va deixar doncs, realment en un punt d'inflexió. En un punt d'inflexió d'aquells que et plantegen doncs, què fer. No? Però de cop doncs, va haver-hi una força, la força del Xavi, que ens va fer continuar. Ens va dir, què? I doncs això, una nova etapa del grup Pedaços. Una nova etapa que va començar doncs, a mitjans de setembre i ens vàrem marcar un repte. Vam dir, no, hem de tenir un repte. I aquest repte, sempre amb el permís del Covid, va ser fer el concert de Nadal. Per sort, el Covid ens ha deixat i estem aquí fent el concert de Nadal. Un repte, doncs això, no un, sinó molts reptes, però molta, moltíssima il·lusió. Reptes com el del Cisco, el nostre baixista. El baixista de Pedaços, de cop i volta, se'ns ha reconvertit en pianista. Un gran càrrec, perquè mossèn Ramon va deixar un llistó molt alt, però fem el que podem. Un altre repte, el de la Montse. La Montse, la nostra guitarrista, la nostra guitarra, doncs es va oferir ella a fer percussió. Comença doncs amb aquesta petita percussió, tranquil·la, la bateria arribarà, pas a pas. El Xavi doncs s'ha quedat ell solet amb la guitarra, però ho fa molt bé. Un aplaudiment. I els que no ens hem mogut, doncs som el Pere i jo. Continuem al saxo i a la veu. Gràcies. El repertori triat, per descomptat, majoritàriament són nadales. Hi ha algun tema que està infiltrat i les nadales són nadales de sempre, nadales d'altres més noves, totes elles apedaçades, com diem nosaltres, és a dir, fer la nostra versió de Pedaços. I això sí, el que se m'ha ocorregut, dic, no, és que no estan apedaçades, estan reapedaçades, perquè les hem hagut d'adaptar al nou format de Pedaços. També, lògicament, ens hem atrevit amb nous temes, pocs, però ens hem atrevit a nous temes, com el primer tema d'aquest concert, I'm gonna sit at the welcome table. Desitgem que us agradi molt. Table, one of these.
Thank you.
i jo porta't bé. No ploris més, sigues valent, ja et diré per què. Santa Claus s'hi està arribant. Vindrà, pren notes i comprova't, has vingut que és bon moment. Santa Claus s'hi està arribant. Ella veu quan estàs dormint, jo també. No ploris més, sigues valent, ja et diré per què. Santa Claus s'hi està arribant. Santa Claus s'hi està arribant. Santa Claus s'hi està Continuem el concert amb més nadales. Bé, se'ns ha colat una que no és nadala, no ens ho tingueu en compte, la dama d'Aragó. No puc passar res. I el primer tema que començarem el vaig conèixer a la coral. No fa gaire. La veritat és el tema que hem fet amb la coral de Martorell per aquestes nadales. I vaig pensar, perdó, la lletra és d'Enric Falgueri i la música d'Antoni Tormos, una música feta per coral. I com sempre vaig pensar, aquesta la podem apedaçar. Jo crec que la podem apedaçar. Així que Maria, tu canta. La Maria també canta aquesta cançó. Però està apedaçada, eh? Està apedaçada. Cançó de Nadal. Un home encorbatat passeja un pèl distret perquè té molt de fred, els ossos li fan mal i no sap què és nedar. El vell captaire bru suplica ben astut una la dolça claror.
teixint un nou destí. Com no, no podíem deixar dintre del repertori de Nadales la Nadala de Piera. No pot faltar mai. La nit és avui, de goig a la grina, que ja no s'és anar en una sabinha. Correm i companys, ens cal s'acidinha, deixem el ramat. Marxem de seguida, anem a Betlem, a veure el Messies, anem a Betlem, i l'adorarem, i l'adorarem. Som pobres bessons, res som a la terra, no tenim tresors, cabals i riqueses, som que el bon Jesús, més que d'hora pres, les ànimes fies, humils. Marxem de seguida, anem a Betlem, a veure el Messies, anem a Betlem, i l'adorarem, i l'adorarem. Thank you.
Thank you.
I per acabar, us vam dir que seria curtet, i per acabar el concert farem quatre temes i el primer d'ells, el Trineu, un poema de Joan Maragall i música de Miquel del Pozo, el meu fill. En aquells moments, quan va composar això, va ser un exercici de quan estava cursant grau mig a Igualada. Però és un tema que em fa molta, molta il·lusió poder-lo cantar. També l'hem apedaçat, o sigui, que ens perdoni el Miquel, l'hem apedaçat i l'hem portat cap al nostre terreny. Després farem Take Your Shoes Off Moses, un tema country, un dels temes nous que ens hem atrevit a fer dintre del nostre repertori, que narra una petita part, la primera part, doncs,
més coneguda, part més coneguda de Moisès, la bardissa, la pedra, etc, etc. Després un clàssic de pedaços, Jevon, i per finalitzar hem volgut deixar un tema que trobem que és el tema més idoni per acabar aquest concert, que és Escriurem, dedicat a tots aquells que aquest any ens han deixat. Així, doncs, amb el somriure dels que ja no hi puguin ser, els reis. Thank you.
Marxarem amb els dies revelats i amb el somriure de la vida.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon Nadal. Bon any nou. That's free to keep for keep.
Gràcies.